per la defensa de les 4 esmenes a la totalitat presentades, té la paraula per part del grup parlamentari de Junts per Catalunya el diputat senyor Jaume Alonso Cuevillas i Sió. Molt honorable presidenta, som en una cambra parlamentària, això vol dir que és un òrgan de representació política i adoptem acords conforme als nostres posicionaments polítics, però som també una càmera legislativa i, per tant, dictem, aprovem, reformem, deroguem lleis i hem de respectar les regles bàsiques de la teoria general del dret, regles bàsiques de la teoria general del dret que estan establertes des del segle XIX, amb els primers pentectistes com Puigta o com Savigny, després el creador de l'Escola Natural del Dret, o anant-nos en un altre extrem, els que pensaven que el dret era, i la legislació, la lluita per desfer les injustícies, com Gehring, o fins a arribar al segle XX, el justpositivisme de Kelsen amb la seva coneguda piràmide normativa, han establert el marc teòric de com s'ha de legislar. Hi ha diferències entre ells, però tots estan d'acord amb algunes premisses bàsiques. No s'ha de legislar mai amb reacció a. No s'ha de legislar mai amb mèrits d'un titular legislatiu. No s'ha de legislar mai amb precipitació, perquè si no passa el que passa, que es fa la llei del sí és sí i es fa tan malament que els efectes pràctics que acaba provocant comporten un resultat absolutament contrari al que es pretenia. Les lleis s'han de fer amb vocació de generalitat, per una generalitat de supòsits i amb una vocació de permanència. No han de ser mai lleis ad hoc, ni pensades per casos concrets, ni pensades per persones concretes. Començo per la de Ciutadans. Bé, la de Ciutadans és tan obvi que és un bunyol que fins i tot el seu cosignant amb el senyor Carrizosa, el senyor Martín Blanco, va ser l'última cosa que va signar i després va demanar la baixa del partit per vergonya. Segueixo amb la dels comuns. La dels comuns, com a mínim, han tingut l'honestedat de dir que sí, que ho estaven fent per un cas concret. Han tingut aquesta honestedat i els hi reconec, però és que es tornen a equivocar. Es tornen a equivocar perquè parlen de sentència ferma. Primer de tot, sàpiguen que, deixem-ho clar d'entrada, no parlo per un interès partidista perquè els dos afectats del meu partit, el molt honorable president Puigdemont i la molt honorable presidenta Borràs, han renunciat tots dos a aquestes prestacions, han renunciat explícitament. Per tant, no hi ha un interès partidista, tampoc un interès personal. Si algun dia soc president de la Generalitat, quan plegui tornaré a la meva càtedra i al meu despatx. Per tant, ho dic des del punt de vista d'un convenciment polític. Vostès ho fan pensant en una persona concreta, però ho tornen a fer malament, perquè citen una sèrie de delictes, de malversació, de tràfic d'influències, correctes, de malversació, tràfic d'influències, i afegeixen la prevaricació i la falsedat, delictes, o curiós, pels que ha estat condemnada la presidenta Borràs, però diuen sempre que hi hagi ànim de lucre per si mateix o per un tercer. I la sentència que ha condemnat la presidenta Borràs, que a més no és ferma, cosa que els honora també que demanin que la sentència sigui ferma, per tant no seria aplicable avui, ella ja ha renunciat, no és problema, però és que és un cas que no és corrupció, no digui que no estigui condemnada,
És lawfare perquè la persecució és injusta. No és comparable al senyor Jové ni a cap dels presos polítics, és obvi, però és un cas de lawfare perquè la persecució, l'animus persecuendi, és obvi amb unes peticions de pena desproporcionades, amb unes inhabilitacions més grans que aquelles que s'han imposat als que figura que van fer un cop d'estat. I se li ha aplicat un article que també va ser fet precipitadament pensant en un cas concret, Germà Gordó, i que resulta que després s'ha aplicat en unes circumstàncies que no procedien i que, a més, algun dia ens caurà a tot el Parlament la cara de vergonya quan el Tribunal Constitucional o el Tribunal d'Estrasburg digui, com ja ha dit el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides, que no es pot retirar la representativitat d'un càrrec electe si no és en mèrits d'una sentència ferma. Això és de primer de dret, ho ha dit Nacions Unides, ho diuen els principals tractats de dret internacional i ens caurà la cara de vergonya de no haver-ho complert. I a més vull, per replicar una de les coses que ha dit, que precisament qui ha lluitat més contra els privilegis a aquesta casa ha estat la presidenta Borràs, que és la que va posar mà al tema de les llicències d'edat i el tema de les dietes. I acabo amb la proposició dels socialistes. Senyor Pedret, no ens ho ha acabat d'explicar tota la veritat. Ens ha dit una pensió vitalícia. No és cert, és una pensió de 2 anys i vitalícia a partir de la jubilació amb uns límits. Entre els 2 anys i la jubilació, miris la llei, no existeix aquesta pensió. I, a més, tampoc ens han explicat que estableixen vostès una disposició transitòria que també té noms i cognoms, el de la vídua d'un expresident del Parlament, que llavors era del seu color, avui no sé de quin color seria. Per tant, expliquem-ho tot bé. Escolti'm, ningú discuteix que un president del govern espanyol o un ministre agafi un Falcon per anar amb un desplaçament inclús de partit. Senyor Pedret, sisplau, permeti'm, desconti'm el temps, senyora presidenta. Demano, sisplau, que silenci la sala, sisplau. Demano... Deia que ningú Diputats, discuteix... deixem fer l'exposició, sisplau. Gràcies. Discuteix que un president del govern espanyol o un ministre agafi un Falcon per anar fins i tot amb un acte de partit i, en canvi, aquí tenim una mentalitat tan petita, alguns, que estem discutint si el president de la Generalitat ha de viatjar amb classe turista. Hem arribat a tenir aquesta discussió. Si som i ens creiem que som una nació històrica i que, a més, ho som amb vocació d'esdevenir un país ple, hem de dignificar les nostres institucions. L'actual president de la Generalitat és el president 132. La Generalitat és una institució amb segles d'història i hem de preservar el prestigi de les institucions. Les persones que han tingut les màximes dignataris tant del govern de la Generalitat com de la presidència del Parlament, segona institució del país, els hi hem de reconèixer aquest tracte. No és, perquè clar, el que crea desafecció no és que els hi paguem un sou o posem una oficina. El que crea desafecció és que passin d'expresidents de no sé què a consellers d'Endesa. Això sí que crea desafecció, perquè l'alternativa és aquesta. Si no establim algun tipus... Diputats, demanaria una mica de silenci, sisplau. Ja ho sé que el tema els incomoda, però fixi's que els 3 proposants de les esmenes són, en el cas de Ciutadans, claríssims. Aquests voldrien directament suprimir la Generalitat i les autonomies, per tant, ja és un pas més, però els altres són partits sucursalistes. I, per tant, estem mirant això amb la mentalitat d'un Parlament regional. Nosaltres no som un Parlament regional, som la Generalitat de Catalunya, amb segles d'història, amb un Parlament construït amb una caserna militar que tenia per objecte vigilar una ciutat recent arrasada i, per tant, hem de fer un esforç per mantenir la identitat del prestigi de les nostres institucions i també d'aquelles persones. Alguns passaran a la història amb més pena que glòria i altres hauran deixat una gran petjada, però reconeixent aquelles persones que han tingut l'honor
de tenir les màximes responsabilitats del país, a les quals per això donem el tractament de molt honorables. Per tant, estem en contra d'aquesta llei, no per interès partidista, no ens afecten. Els dos persones que ens podien afectar ho han renunciat, sinó perquè creiem, i com vostè deia, es va legislar en un temps en què el senyor Barrera, el senyor Coll i Llartón eren grans, ara tenim presidents més jovenetes, però això pot tornar a canviar i les lleis s'han de fer amb vocació de generalitat. Està clar que el que ja té una altra retribució no percebrà aquestes retribucions, però és indigne veure un expresident de la Generalitat o del Parlament, o la vídua, en el seu cas, o el vidu d'un expresident o un expresident, tenint que pidolar o demanar, com ha dit algú, una pensió no contributiva. Pel prestigi de les institucions, per tant, demanem que siguin refusats aquests projectes de llei. Moltes gràcies. Proposició.